masivas de judíos en la Segunda Guerra Mundial han sido retratadas con crudo realismo en series televisivas como Holocausto y en numerosas cintas para el cine. La más conocida y premiada de todas ellas probablemente sea La lista de Schindler, donde se muestran escenas muy duras de asesinatos indiscriminados y terribles, de centenares de reos camino del cadalso en un silencio atronador. Muchos espectadores, cuando contemplan estas escenas de pasividad letal, se preguntan: ¿cómo es posible que los prisioneros no hicieran nada cuando los llevaban a una muerte segura? ¿Por qué no intentaban arrebatar el arma de sus guardianes, abalanzarse sobre ellos? ¿Qué perdían con un último acto de rebeldía, con un último intento de fuga, si sabían que la puerta del barracón al que les llevaban como ganado no era sino la morada definitiva? Cuando aparecen en pantalla estas escenas, muchos espectadores se revuelven nerviosos en sus asientos o susurran unos imperceptibles: «Corre, quítale la pistola, salta sobre él». ¿Cómo explica la psicología esta pasividad ante un destino atroz como la muerte? O sin llegar a extremos tan dramáticos, ¿por qué tanta gente asume sin ningún tipo de rebelión su propia destrucción física o psicológica, sin poner nada de su parte? Una teoría psicológica que podría ayudarnos a encontrar explicación a estos hechos es la del desamparo aprendido o indefensión aprendida. Con este nombre, Martin Seligman y sus colegas definieron un curioso fenómeno que observaron en un experimento de los años 70. Durante unos días, Seligman se encargó de suministrar descargas eléctricas a dos perros colgados en unos arneses en su laboratorio. Las descargas eran idénticas para los dos perros, pero uno de ellos podía evitarlas pulsando con su hocico una palanca. El otro no disponía de este mecanismo, de modo que recibía la electricidad hasta que el otro perro pulsaba el botón. Tras una serie de ensayos para que el primer perro aprendiera a evitar las descargas y el segundo se resignara a sufrirlas sin poder hacer nada, pasaron a los animales a otras jaulas que tenían dos compartimentos, uno electrificado y el otro sin electrificar. Si el perro quería evitar las descargas, simplemente tenía que saltar al compartimento que no tenía electricidad. El perro, que en la primera parte del experimento podía frenar las descargas con su hocico, lo hacía perfectamente, sin problemas. El otro perro, que había aprendido a que hiciera lo que hiciera, no podía evitar unas descargas que se producían sin regularidad y sin explicación alguna. Al final acababa aceptando la electricidad de forma resignada, de forma pasiva. Había aprendido a estar indefenso. Pronto Seligman y otros psicólogos trasladaron este fenómeno a la realidad humana y comprobaron que en muchas ocasiones las personas también caen a veces en un estado de indefensión aprendida, resultado de una serie de experiencias desagradables ante las que ninguna de las medidas que se toman surte efecto. Se trata de situaciones frustrantes que, para mayor desesperación de las víctimas, aparecen sin razón que las justifique y sin una regularidad que las haga previsibles. ¿Por qué me pega?
Y él dijo, la razón por la que te pego es porque me has preguntado que por qué te pego. Sé lo que estás sufriendo, mujer. Eso no importa. Ya lo he aceptado. Aceptado. Según cuentan los historiadores, eso es lo que pasaba en los campos de concentración nazis y lo que sigue sucediendo en los centros donde se tortura. En estos lugares no existe una lógica que permita a los reos prepararse para el castigo, pues ante las mismas conductas, unas veces se les tortura o asesina y otras no se les hace nada. En estos lugares no hay tampoco opciones para reducir el sufrimiento. Así, pasado un tiempo, estas personas aprenden que no pueden hacer nada para defenderse. No solo en lugares tan tenebrosos como los campos de concentración o los centros de tortura se puede aprender la indefensión. En el día a día, en las relaciones laborales o familiares, hay personas que tras muchos intentos fallidos por salir adelante han caído en una profunda indefensión. En estos casos no basta con que los espectadores de la película de nuestra vida nos digan «Ánimo, actúa, cambia». Es necesario desaprender la indefensión y recuperar la confianza en uno mismo, para lo que a veces la ayuda de un amigo, un familiar o un profesional de la psicología puede ser decisiva. No cal. Això que hem acabat de veure és molt important que ho entenguem, perquè no és una cosa que serveixi per un dia, sinó que serveix per tota la vida. Autoconfiança. És important. I ara us faig una pregunta. Què voleu ser? Quin gos voleu ser? El que tenia la palanca o el que no la tenia? Això és molt important. Però això, no cal, que passarem més vídeos ara. Apagueu el llum, que ara... Això és molt important. Fixeu-vos que abans jo us he dit que ens han ocupat el llenguatge i ens han fet culpables. I ens fan culpables quan ens diuen hem estirat més el braç que la màniga. Si un és culpable, no anirà a manifestar-se contra ell mateix, oi que no? Això és molt important. Si nosaltres acceptem això, hem estirat més el braç que la màniga, el que estem fent és acceptar o practicar la indefensió apresa. Doncs no, senyors. Hem de ser el gos A, el gos de la palanca. I hem de dir prou. Senzillament això. Hem de dir prou. No acceptem les injustícies. Però és que això també ho podeu aplicar quan ara estudieu aquí.
Algú pensa, jo sempre fracassaré. Faci el que faci, jo sempre fracassaré. Mai trauré un 10. El professor m'odia. Em mira malament. He estat professor i sé què és això. De mestre d'escola i d'universitat. I sé què és això. És que avui vostè no m'ha mirat bé. No aprovaré mai, no seré mai el primer. Mireu, jo quan estudiava secretariat mercantil, primer comerç, era un golfo. Seia sempre a l'última fila. I allà tenien un hàbit, que era que els que érem, això, entre cometes, golfos, ens posaven a l'última fila. I ens donaven per perduts. Senzillament l'únic que ens demanaven és que no féssim soroll. D'acord? I un dia un professor que es deia Álvaro Alejo, a mi em pagaven, l'escola meva pagava, és a dir, et pagaven, em pessigaven i posaven els dits i les regles, Bé, un professor que es deia Álvaro Alejo em va dir una cosa que recordaré sempre. Jaume, de veritat que sempre vols seure a l'última fila? De veritat. Tu creus que no pots seure a la primera? Dic, no, jo no vull estudiar tant. I no vull seure a la primera. Diu, no vols estudiar tant. El tema teu és que tu has pres una decisió. És a dir, no vols estudiar tant. No és perquè tinguis dificultats o perquè se t'hagi d'ajudar i no se t'ajuda, no. És que tu has pres la decisió. No vull estudiar tant. I aleshores em va dir, jo tenia, encara no tenia 14 anys, crec. I em va dir, Jaume, com que no t'agrada ja al col·legi, què et sembla si te'n vas a treballar a una oficina? I jo dic, home, no tinc 14 anys. Diu, bé, però si vas a... Jo 14 anys els faig al juny, els feia al juny. Faig anys al juny. I diu, si podries anar al gener-febrer i aleshores, mira, ja ho arreglaríem i ja està. Però vostè creu que puc fer-ho? I el professor diu, sí, clar que ho pots fer, però només et poso una condició. Has de poder seure a la primera fila. Tens 3 mesos per fer-ho. I vaig anar a treballar. Vaig seure a la primera fila. I els que sempre seien a la primera fila, que eren uns empollons, em van veure a mi, que era un golfo, i jo els mirava, què passa? Què passa? I jo me'n vaig anar a treballar, d'acord? És a dir, vaig començar a treballar abans dels 14 anys. I per què us he explicat això? Us he explicat això perquè vosaltres no heu de voler seure a l'última fila. Perquè podeu seure a la primera. I entengueu això com una metàfora, d'acord? Podeu seure a la primera. Podeu fer el que vulgueu. Només us heu de sacrificar. Sense sacrifici no hi ha res. I tenir una mica de rebel·lia, com aquest animalet que veureu ara mateix.
Vosaltres heu vist que sempre s'ha de tenir una mica de rebel·lia, és a dir, si no es té una mica de rebel·lia no haguessin existit Picassos. No haguessin existit Galileu Galilei i encara estaríem pensant que la Terra és el centre de l'univers. No, s'ha de tenir sempre una mica de rebel·lia. Sempre una mica de rebel·lia. Perquè quan ser jove com vosaltres s'aporta rebel·lia. I això és bo, perquè progressem gràcies a la rebel·lia. I tots, tothom ho ha fet. Però hem de saber distingir on aplicar la rebel·lia. On l'hem d'aplicar. I quan algunes vegades pensen que estem morts, o que esteu morts, o que la joventut d'avui és una merda, que no es motiva per res, que no s'interessa per res. És a dir, quan ja creuen que estan morts, com a Madrid van pensar que aquí hi ha això del sobiranisme i el dret a decidir ja estava mort, passa això. Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. I'm on the top of the world. This is the end. This is the end. This is the end. This is the end. Ja s'ha acabat, hem perdut. Bé, hem d'anar acabant, només, no, moment, hem d'anar acabant, només podem dedicar poc temps perquè tinc una altra reunió a les 1:30 he de ser en un altre lloc i no puc pas saltar, però podria acabar amb un vídeo que és molt emotiu, però que el poso sempre i en realitat aquest vídeo, cadascú que se l'apliqui en la situació que vulgui, però serveix sempre, sempre serveix. I en realitat el que vol dir aquest vídeo és que si volem, podem. I el que vol dir aquest vídeo també és que, escolteu bé la frase, com que sabíem que no era possible, ho vam aconseguir. Aquí el tenim. And so it is, just like you said it would be. Life goes easy on me most of the time. And so it is, the shorter story. No love, no glory, no hero in her sky. Can't take my eyes off you. Can't take my eyes off you.
can't take my eyes off of you. I can't take my eyes. So just like you said, it should. Forget the breeze. Most of the time. It's so can't take my eyes. I can't take my eyes. I can't take my eyes. I can't take my eyes. Bé, ho portem dins, ho porteu dins, ho porteu dins. Que ningú us digui que no serviu per res, que ningú us digui que sou uns golfos, que ningú us digui que no teniu interessos més enllà de lligar o de fer qualsevol altra cosa. No és veritat. Ho portem dins. Si volem, podem. No ho oblideu. Gràcies. Ara ho deixem aquí. Gràcies per la vostra atenció. Espero que el missatge s'hagi captat. Moltes gràcies, senyor